El primer contacte meu amb els aiguamolls de l'Empordà va ser un dia amb el meu avi. Estàvem pescant i va arribar un martinet blanc al costat nostre. M'enamoro dels ocells, m'enamoro dels aiguamolls i el que em feia més pena, quan jo veia una gent que m'explicaven, a més, que allà estaven posant estaques per fer una gran urbanització, dos vegades més grossa que Empuria Brava, i per mi la pena que em feia era veure aquests ocells que arribaven a l'Empordà a vegades cansadíssims i trobaven un lloc de recer per poder descansar i alimentar-se. Aquests pobres desgraciats ara, si això s'urbanitza, on menjaran? Sí, de fet, quan ets un nen que tens aquests 10 o 12 anys i arribes a un lloc com els aiguamolls, jo crec que et sobta veure que hi ha un món tan diferent, que has vist només en reportatges, de llocs del món molt llunyans i que ho tens tan a la vora de casa. He d'agrair ara i eternament a la gent que van protegir el parc pel fet d'haver-me pogut donar aquesta oportunitat d'haver crescut en un entorn així i d'haver pogut transmetre als meus fills i a la gent que m'acompanya tot allò que vaig aprendre en aquells moments a través de la protecció de la natura, de la passió, identificació i gaudi dels ocells i que penso que m'han de condicionar també pels anys futurs que m'esperen. El procés de preservació dels aiguamolls és una història impossible, perquè és la lluita d'unes quantes dotzenes de persones sense cap poder ni econòmic, ni polític, ni de cap altra mena, en un context encara postdictatorial, contra un gran poder fàctic com pot ser un banc i una gran companyia urbanitzadora. Són anys d'una lluita de David contra Goliat. Jo crec que la gran lliçó és veure que la societat no pot estar passiva. No hem d'esperar que ens ho resolgui tot les institucions des de dalt, sinó que des de baix aquesta capacitat realment de reaccionar és clau. Aquesta és la lliçó que ens deixa l'escola dels aiguamolls.